Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació. Píndoles de comunicació científica. Què és la ciència? Què és la ciència? Com es fa la ciència? I tu m'ho preguntes? La ciència ets tu. Totes les persones naixem pensant en ciència. Des de nadons, de manera natural, provem com funciona el món. Quan creixem una mica més, som persones plenes a vessar de preguntes. Per què? Per què? Ens fem preguntes, esperem resultats, experimentem i arribem a conclusions. Nenes i nens tenen curiositat, van aprenent mitjançant les seves experiències i gaudeixen amb les respostes que incorporen. A mesura que ens fem grans, moltes persones comencen a assumir que la ciència no és per a elles, que s'ha de ser especial per fer ciència, que es tracta d'una disciplina tancada, hermètica, només per a genis. Però no és així. La ciència és una manera de provar de comprendre el món. El pensament científic ens acompanya de manera instintiva des de que naixem i té una gran importància en la nostra espècie, ja que ens ha permès descobrir, analitzar i entendre l'entorn. La ciència intenta explicar el món que ens envolta i ho fa treballant amb evidències. Aquestes evidències les obtenim preguntant directament a la natura, recollint observacions, fent experiments, etc. Si no es pregunta, no hi ha resposta. Per exemple, en diferents situacions de la vida quotidiana, actuem científicament. Si entrem en una videoconferència i no se'n sent, comencem a pensar «per què no se'm sent?» i a fer diferents proves. Mirarem si estem silenciats al programa, comprovarem que el micròfon estigui ben connectat, que la configuració sigui correcta i potser acabarem sortint i tornant a entrar o apagant i reiniciant l'aparell. La ciència es basa en una adaptació contínua. Les respostes a algunes preguntes poden modificar respostes prèvies i generar noves preguntes. Està totalment viva, canvia i evoluciona. I s'ha de compartir. Es parla amb altres persones que s'han fet preguntes similars per comprovar les seves respostes. A vegades es parla amb gent que va fer els experiments fa dècades o segles a través dels seus escrits. I tot s'anota per si, en el futur, a algú li interessen les nostres respostes o els passos que hem seguit per aconseguir-les. Com fem ciència? De manera tradicional es parla del mètode científic i es presenta un llistat de passos a seguir. Trobareu diferents versions de la llista, com aquesta. Però hi ha una aproximació interessant i més representativa de totes les ciències. Aquesta es basa en uns blocs, per als quals pots passar en l'ordre que creguis més convenient, i tants cops com calgui. No patiu, el mètode científic més tradicional s'encabeix perfectament en aquest esquema. Anem pam a pam, bloc a bloc. Podem començar, per exemple, pel bloc exploració. En aquest bloc podem mirar què tenim al voltant, reflexionar sobre un tema en concret o parlar amb gent sobre aquesta matèria. També podem accedir al blog preguntant-nos què ens motiva o ens sorprèn o quin problema tenim. Acabem de definir quina és la nostra pregunta. Ara podem, per exemple, anar al bloc Comunitat. En aquest bloc comencem a investigar qui ha treballat abans en el tema, quines preguntes han fet i les respostes que han obtingut. Consultem fonts fiables, parlem amb persones expertes i contribuïm a la roda de la ciència, compartint tot el que puguem, en aquest pas o en algun pas posterior. Parlant de fonts fiables, com podeu trobar-les? Permeteu-nos que us oferim un fragment d'una altra píndola. A comptes d'institucions com universitats o centres de recerca, i també mitjans especialitzats o mitjans de comunicació professionals. En qualsevol cas, comproveu que citen les fonts d'on han tret la informació i que ofereixen els enllaços per poder-los consultar directament. Sempre que pugueu, aneu a la font primària. Si, per exemple, us interessa el que ha dit alguna persona en una entrevista, proveu de cercar l'entrevista original. Si voleu parlar d'algun tema que una persona ha tractat en un llibre o en un article, cerqueu l'article o el llibre original. Tornem als blocs. On podem anar ara? Potser ja des del bloc Comunitat podem acabar el bloc Avenç. Imaginem que consultant les fonts ja hem trobat la resposta que buscàvem. La podem comprovar, sempre és recomanable, i podem plantejar-nos si ens ha quedat alguna pregunta sense resposta o si n'ha sorgit alguna de nova. També en aquest bloc ens podem preguntar: el coneixement que hem adquirit es pot aplicar? Pot afectar la tecnologia a la vida quotidiana o a la política? En aquest bloc, com en qualsevol dels altres, podem comunicar què hem après per ajudar a altres persones amb la mateixa pregunta. També podem compartir
què ens queda per aprendre, per despertar noves curiositats o perquè ens ajudin a trobar noves respostes. Des de qualsevol dels 3 blocs anteriors, podem entrar al bloc de proves. En aquest bloc recollirem dades i observacions i durem a terme experiments. Hi ha disciplines que principalment han de fer experiments per obtenir dades. Altres disciplines es basen fonamentalment en la recollida de dades. Sigui com sigui, és essencial definir molt bé què farem i què recollirem i tenir molta cura amb les proves i les observacions. Assegurem-nos de seleccionar els instruments i dispositius adequats. També és essencial anotar-ho tot, fins i tot els petits detalls, amb un llenguatge acurat i precís. Recordeu que si ho deixeu tot per escrit, contribuireu a fer que altres persones puguin consultar i entenguin què heu fet i els resultats que heu obtingut. És al bloc Proves on posem a prova les nostres prediccions raonades, les nostres hipòtesis. Podem tenir algunes expectatives, fruit de la nostra experiència directa o del coneixement adquirit consultant diferents fonts. Si el món funciona com jo considero, si faig aquest experiment, hauria de veure... Els resultats que obtinguem ens permetran comprovar si la predicció que fèiem era correcta, si calia ajustar alguna cosa o si directament era incorrecta. En qualsevol dels casos, aconseguim una resposta interessant. A partir del bloc Proves, podem dirigir-nos a qualsevol dels altres blocs. De fet, des de tots els blocs podem continuar en qualsevol dels altres blocs i passar-hi tants cops com calgui. La ciència funciona de manera iterativa, repetint aquests passos una vegada i una altra per tal de refinar cada cop més el coneixement del nostre entorn. I molts cops continues el camí iniciat per moltes altres persones abans que tu. I és un camí que totes les persones saben recórrer des de que neixen. Pensar científicament no és una habilitat exclusiva de certs tipus de persones. No s'ha de ser d'una manera especial per fer ciència. En aquest mateix sentit, no només fan ciència les persones que treballen als laboratoris. Hi ha moltes professions relacionades amb la ciència. Per tant, hi ha moltes persones que treballen en ciència més enllà del personal investigador. Tothom pot fer ciència encara que no t'hi dediquis professionalment. De la mateixa manera que pots dibuixar, tocar música, jugar a bàsquet, sense dedicar-te professionalment a cap d'aquestes matèries. La ciència és una activitat absolutament social. De fet, les persones que es dediquen a la recerca estan contínuament consultant i debatent les investigacions d'altres. Aprenen contínuament. I la ciència és creativa. La ciència requereix imaginació i creativitat. No és només repetir passos establerts, és pensar out of the box. Així que ja veus, sense ser-ne potser conscient, des de sempre has pensat científicament seguint la roda del pensament científic. Continua així.